tenir espais com aquests, que són pilotes d'oxigen, on la gent argumenta, on la gent defensa idees, on la gent capta idees dels altres i les incorpora en el seu argumentari, jo crec que això s'han de defensar, aquests espais. Per tant, per aquest motiu, per ser capaç d'argumentar bé i estudiar-te un tema, només per aquest motiu jo hauria de venir els participants.